L'Ajuntament d'Olot i l'empresa Paisaje Transversal han presentat el procés d'elaboració del Pla de Millora del Nucli Antic, que finalitzarà a principis del 2018. S'han posat en marxa diferents vies de participació. Aquest procés de participació, que preveiem que duri aproximadament fins a final d'any, durant aquests 6 mesos, i que ja anirem explicant i informant, en cada cas, de tots els actes que s'aniran fent. Benvinguts a les notícies. Aquest procés està obert a tots els ciutadans, tant si són del nucli antic com de la resta de barris de la ciutat. D'altra banda, el projecte per la millora i l'urbanització del pati d'Illa de Can Cambó i Cal Tronc, a Besalú, s'ha vist obligat a ampliar els terminis de finalització. El motiu són les descobertes arqueològiques que s'han trobat a l'espai, 2 esquelets i una estructura industrial. Avui han arrencat les proves d'avaluació d'accés a la universitat. A l'Institut Bosch de la Coma d'Olot s'examinen 178 alumnes garrotxins. Avui s'han examinat de llengua i literatura castellana i catalana, aquesta última marcada per algunes novetats en la normativa ortogràfica. La Unió Esportiva Olot va presentar ahir el nou entrenador del club, Martín Posse. L'argentí espera generar un equip competitiu. Valora positivament l'aposta per jugadors del territori. Durant els propers 6 mesos, aproximadament, s'elaborarà el Pla Integral d'Accions de Millora del Nucli Antic d'Olot, dirigit a definir una estratègia de transformació urbana transversal i participativa. Els objectius són elaborar una diagnosi que permeti dissenyar el conjunt d'actuacions, posar-les en marxa i fer-ne el seguiment oportú. L'equip de govern d'Olot i l'empresa Paisaje Transversal han presentat les línies que seguiran per elaborar el Pla de Millora del Nucli Antic d'Olot. Els projectes i estudis vinculats al centre d'Olot, que ja existien, han permès establir una sèrie de temàtiques per començar a treballar. Aquestes són l'habitatge, la convivència, la connectivitat, el patrimoni i la identitat local. A més, s'han detectat una sèrie d'àmbits sobre els quals cal incidir de manera específica, com són la plaça del Carme, la plaça Major i el Firal, el carrer Major i els diferents espais públics del nucli antic. El procés ja ha passat una primera fase interna, consistent en entrevistes amb col·lectius socials, veïns, tècnics i partits polítics. S'ha creat un grup motor format per representants de col·lectius i associacions i un grup interdepartamental format per diferents regidories i departaments de l'Ajuntament. La segona fase determinarà els reptes i necessitats del barri a través de la participació ciutadana. S'han posat en marxa espais de participació a l'Oficina de Turisme, l'Escola d'Art, l'Ajuntament, el Consorci d'Acció Social, la Biblioteca i el Mercat. Aquí tenim aquesta urna que la gent trobarà, que trobareu, en diferents equipaments del nucli antic, amb uns qüestionaris en què la gent pot opinar, proposar, reflexionar. També es podran trobar qüestionaris online a la pàgina web nucliantic-b.cat i participar via Twitter a través de l'etiqueta Olot-b. S'organitzaran entrevistes i actes dins l'Estiu Riu i la Festa del Barri de finals d'agost, a més d'activitats participatives. La primera tindrà lloc el proper 8 de juliol. Que volem que sigui també un passeig, un recorregut pel nucli antic, també per fer aflorar d'alguna manera aquells elements que poden ser identitaris, que poden ser de potenciar tots els valors que té. Amb els estudis tècnics i les aportacions de la ciutadania, es desenvoluparà una diagnosi que permetrà establir les línies estratègiques, a través de les quals es dissenyaran les diferents accions del pla. La quarta i última fase del projecte consistirà a posar en marxa les accions i definir els mecanismes de seguiment del pla. El procés per definir el Pla de Millora del Nucli Antic és previst que acabi a finals del 2018. L'Ajuntament d'Olot, d'altra banda, inaugurarà els futurs serveis al cim del volcà Montsocopa passat l'estiu. L'adequació d'infraestructures de serveis bàsics fins al cim, motivada per noves possibilitats econòmiques, allargarà la finalització dels treballs. Les obres per al nou equipament al cim del volcà Montsocopa es troben en el seu tram final i està previst que finalitzin en unes setmanes. La concessió del futur bar-restaurant ja està adjudicada a l'empresa Anglada Partners, de propietat olotina, que oferirà un servei representatiu de la gastronomia garrotxina amb productes del territori.
i ells també com a concessionari veuen que és el més atractiu, i això és la proposta que fan i és el que s'ha valorat també com a molt interessant. La rebaixa econòmica aplicada als treballs i a l'atorgament d'una nova subvenció per part de Cultura va obrir la possibilitat de fer pujar fins al cim del volcà serveis d'aigua, electricitat i clavegueram, que garantiran l'eficàcia de les noves instal·lacions i permetran, entre altres coses, portar aigua potable fins als horts del volcà, que podran retirar els bidons poc atractius que encara s'hi poden veure. L'aposta per la instal·lació d'aquests serveis, no prevista en un principi, ha fet retardar la inauguració dels nous equipaments. La possibilitat de aquesta rebaixa econòmica i aquesta subvenció, això ens ha permès doncs, aprofitar i ja que fem les obres doncs, fer-les bé, i això és el que ens ha fet doncs, plantejar retardar uns mesos la inauguració. I preveiem inaugurar-lo, segurament deixarem passar l'estiu, que es facin les obres bé, i nosaltres estem preveient a primers d'octubre. L'Ajuntament vol fer coincidir la inauguració dels nous serveis amb la Festa Major del barri de Sant Francesc. Una altra obra que s'ha vist obligada a ampliar els terminis de finalització és el projecte per la millora i l'urbanització del pati d'illa de Can Cambó i Cal Tronc a Besalú. El motiu són les descobertes arqueològiques que s'han trobat a l'espai, dos esquelets i una estructura industrial. En declaracions al programa Alcalde Respon, d'Olot Televisió, l'alcalde de Besalú, Lluís Guinó, ha parlat de l'estat de les obres. Els terminis de les obres al Centre Històric de Besalú són sovint susceptibles de ser ampliats. És el cas del projecte de millora de l'illa de Cal Tronc, que ha hagut d'endarrerir els treballs per la descoberta de dos esquelets i un espai industrial. Fa gairebé dos mesos que diversos arqueòlegs hi estan treballant per determinar si les troballes tenen valor històric o simplement s'han de documentar. Una estructura d'un espai industrial per fer oli o per fer vi, que en aquest moment estem acabant de decidir si aquestes restes, juntament amb el Departament de Cultura, mereixen ser vistes o mereixen mantenir-les, o des d'un punt de vista tècnic, arqueològic i històric, no cal que es mantinguin, sinó que s'han de documentar i que es poden tapar i d'aquesta manera poder continuar les obres. Fins ara s'ha pogut determinar que les restes del molí oscil·len entre el segle XVI i el XIX. El Departament de Cultura, en coordinació amb els tècnics especialistes, seran els encarregats de determinar el valor de les restes arqueològiques. Les obres no estan aturades, però sí que s'estan retardant força. Segons l'Ajuntament, si les previsions de finalització del projecte de millora de l'illa de Cal Tronc apuntaven al setembre, ara l'estimació d'acabament és propera a principis del 2018. Avui han arrencat les proves d'avaluació d'accés a la universitat, més conegudes com a selectivitat. L'Institut Bos de la Coma d'Olot acull 178 alumnes garrotxins dels 4 centres de la Garrotxa, a més de 49 estudiants de l'Institut Abat Oliva de Ripoll. De moment, la jornada transcorre amb normalitat. Prop de 32.000 alumnes catalans s'examinaran fins dijous de la selectivitat, la prova d'avaluació d'accés a la universitat. A la Garrotxa l'examen es fa aquest 2017 a l'Institut Bos de la Coma, on s'acull els 227 estudiants de la Garrotxa i el Ripollès cridats a superar el test. D'aquests, 178 procedeixen dels 4 centres educatius de postobligatori de la comarca. Com és habitual, els alumnes s'han sobreposat als nervis que acompanyen una prova d'aquestes característiques i la jornada transcorre amb normalitat. Portem molt de temps, entre tot el batxillerat i aquestes últimes setmanes, només fent exàmens de selectivitat i si anàvem ben preparats. Estava bastant tranquil·la fins ahir, però aquest matí, entre trobar-te els companys i tot, doncs els nervis s'han encomanat i jo també estic nerviosa. Si sóc sincera, normalment estic molt nerviosa, però aquests exàmens estava com tranquil·la, no en tenia jo tampoc. Però bueno, veient el primer examen doncs estic com una mica més tranquil·la i ara a veure què passa amb l'examen de català i els pròxims exàmens. Segons el professorat, el fet de passar l'examen en un entorn proper als seus punts habituals d'estudi ajuda a afrontar les proves en millors condicions. Conèixer l'entorn, rotatòriament alguns coneixen el centre però no els hi és massa llunyà, per tant tot és molt més fàcil i poden dedicar les seves energies i la seva posició a fer un millor examen. La selectivitat ha arrencat amb els exàmens de les matèries comunes a totes les línies, corresponents a la llengua castellana i catalana. I aquesta tarda tindran lloc proves d'assignatures específiques com anàlisi musical, química, economia de l'empresa o dibuix tècnic. Com a novetat, enguany destaca que els estudiants no poden triar l'assignatura de modalitat i la correcció d'horaris d'examen i descans pels alumnes amb necessitats especials.
Ara toca fer una pausa. A continuació parlarem de l'estiu i de la programació que aquest any ofereix la Cua del Drac d'Olot. Es tracta de més de 260 activitats culturals, comercials i de descoberta de l'entorn. Per primer any es farà Talent Volcànic, els dijous del mes de juliol, una proposta d'Olot Televisió. Els expliquem les novetats d'aquest estiu d'aquí a uns instants. Fins ara. La Unió Esportiva Olot va presentar ahir el nou entrenador del club, Martín Posse. L'argentí espera generar un equip competitiu. Valora positivament l'aposta per jugadors del territori. Martín Posse és el nou entrenador de la Unió Esportiva Olot. L'argentí ja va lluir amb els seus nous colors i va oferir la primera roda de premsa en el marc de la seva presentació a l'estadi municipal. Posse ve de la Pobla de Mafumet, on ha estat durant els darrers 3 anys, i arriba a la banqueta de l'Olot acompanyat de Pablo Rochen, el que serà el segon entrenador. També exfutbolista professional i internacional amb la selecció argentina. Tots dos valoren positivament l'aposta per jugadors de la zona. Creemos y consideramos que el Olot es un equipo de segunda B que tiene que estar. Y obviamente con la idea que me propusieron tanto Sergio como el presidente de poder formar un equipo de fútbol con gente de la zona, con gente que se siente identificada con el club, creo que esa es una muy buena idea y muy atractiva como para que nosotros podamos tomar esa decisión de poder venir. La temporada no serà fàcil i més tenint en compte els pressupostos d'alguns dels equips que es trobarà a l'Olot. Afrontem aquesta categoria difícil, complicada, però també que ens pot entusiasmar. Jugarem contra equips complicadíssims, jugarem contra equips, però també equips molt atractius. Tindrem el Mallorca, aquesta vegada no és bé. Tindrem l'Elx, aquesta vegada tampoc és bé. I lluitarem contra equips que tenen uns pressupostos impressionants. Martín Posse serà el líder del cos tècnic de l'Olot. Amb 41 anys, l'exfutbolista de l'Espanyol ha tingut experiències al Real Club Deportiu Espanyol Juvenil, al Club Esportiu L'Hospitalet i recentment al Club de Futbol Poble de Mafumet, filial del Nàstic de Tarragona, amb el qual va aconseguir l'ascens a segona B en el seu primer any a la banqueta. Estic segur que veurem un bon futbol, perquè és un cos tècnic, és un primer i un segon entrenador que aposten pel bon tracte amb la pilota, lògicament sense oblidar quan no les té, que també quan no tenim la pilota, que també s'ha de treballar. Un entrenador amb una proposta definida i atractiva. Bon tracte per la pilota i competitivitat màxima. Prop de mig miler de nens i nenes d'arreu de la comarca van gaudir dissabte del segon Futbiot Garrotxa. Van participar-hi fins a 18 escoles, amb els alumnes de 5è i 6è de primària. El Futbiot no és un torneig convencional, té per objectiu fomentar valors com el respecte, el joc net, el treball en equip i la igualtat de gènere. Per fer-ho, compten amb unes normes de joc singulars. 2 punts per victòria, 1 per participar en un equip mixte i fins a 2 punts si es té una bona actitud i respecte cap als rivals. Els guanyadors del torneig van ser l'equip Santa Pau Revolution, de l'escola Joan Maragall de Santa Pau, seguit d'un grup del Petit Plançó i un del Pla de Dalt. Tots els beneficis recaptats a partir del torneig es destinaran al projecte Binemombo de la Fundació Biot, que du a terme a Guinea Equatorial. Entre els convidats cal destacar la presència dels futbolistes professionals Aitana Bonmatí, Ivan Balliu i Sergi Gómez. Personalment em sento molt orgullós de poder estar col·laborant amb vosaltres, ser una persona important per la Fundació, perquè no només és ficar la pilota dins, sinó transmetre als nanos que estan en època de creixement doncs valors molt bons que al final, si els entenen i els compareixen amb els companys, serà algo fonamental per la seva carrera futbolística i com a persones. M'ho he passat bé perquè era molt divertit i podíem competir més o menys entre totes les escoles i eren nivells força igualats. Sí, és una manera de que entre tots ens anem fent molt més amics i trobem quins són els punts dèbils de cada persona i quins són els millors. Divendres va tenir lloc l'entrega de medalles de l'Esport Gironí, un acte que va complir 37 edicions amb una cerimònia al pati de les Magnòlies de la seu de la Generalitat a Girona. Entre els 15 premiats hi havia un garrotxí, Josep Maria Joanola. Entre els diferents motius per haver-li concedit aquest reconeixement, destaca el seu treball a les juntes directives de la Unió Esportiva Castellfollit de Futbol i al Club Natació Castellfollit. Així mateix, es va recordar que ell va ser l'impulsor del segon club femení de futbol de la història a la Garrotxa. Fa anys que Joanola pateix retinosis pigmentària, però aquest fet
no l'ha allunyat de l'esport. Dins de l'Organització Nacional de Cecs Espanyols, l'ONCE, es va convertir en el primer afiliat a tot l'Estat que entrenava un equip de futbol sala de la mateixa entitat. Actualment, Josep Joanola forma part com a vocal de la Federació Catalana d'Esports per a Cecs. Obrim la plana cultural per explicar-los que la Cua del Drac comptarà per primera vegada amb un cicle de titelles a les places. Una altra de les novetats d'aquest any és l'activitat familiar Skate Moixina, una festa holi o el programa i esdeveniment d'Olot Televisió, Talent Volcànic. En total s'han programat fins a 263 activitats per fer a la ciutat aquest estiu. Ja s'ha presentat la programació d'estiu d'Olot, la Cua del Drac. Es tracta de 263 activitats de caire cultural, comercial i de descoberta de l'entorn. La majoria d'activitats es faran a l'aire lliure i aquest any compta amb novetats. Durant quatre dijous, titelles a les places, dos al juliol i dos a l'agost, a diferents places de la ciutat. També una novetat divertida i curiosa, una activitat que es diu Escape Moixina. L'Escape Moixina és una activitat familiar on les famílies tindran 60 minuts per a resoldre els enigmes de la moixina. No falten a la programació les activitats consolidades com música al parc, el festival Cornamusam o el cicle de circ. Ja aquest serà el tercer any, ho fem a la plaça de Braus. Això ens obliga, tant per la quantitat de gent com les dimensions de l'espai, a buscar cada any coses de circ més espectaculars, i aquest any tenim la sort de tenir doncs, quatre espectacles de bastanta envergadura. Per primera vegada, Olot serà l'escenari d'una festa holi i també se celebrarà el concurs Talent Volcànic d'Olot Televisió. La Garrotxa, com altres indrets del territori català, està experimentant un episodi de forta calor. El Meteocat va activar ahir l'avís groc per altes temperatures, que vol dir que hi ha risc moderat d'assolir valors màxims extrems. A la Garrotxa podria oscil·lar entre els 36 i els 38 graus. Ens ho explica Roger Soler. Estem vivint un episodi de calor molt forta de forma persistent i prematura, amb valors més propis de la canícula estiuenca que no pas de les acaballes de la primavera astronòmica. A Mieres, des de diumenge que estan superant els 35 graus i ells van assolir els 36,6 graus de màxima. En Xavier Gallofré ens comenta que des de que té dades mai havien registrat temperatures tan altes en una primera quinzena del mes de juny. Tot plegat a causa d'una advecció d'aire nord-africà que està representada en aquests colors vermells foscos en els mapes i ocupen bona part de la península Ibèrica i del Mediterrani. I no es volen moure, tindrem aquesta bombolla d'aire molt càlida sobre nostre fins al cap de setmana, i això ens fa pronosticar que continuarà fent moltíssima, moltíssima calor. En aquest sentit, el Servei Meteorològic de Catalunya va activar ahir l'avís groc per altes temperatures, que es manté vigent avui i tindrà continuïtat els pròxims dies. Això significa que hi ha perill moderat assolir valors màxims extrems, que a la nostra comarca se situen entre els 36 i els 38 graus. Sens dubte, l'ombra de la fageda de Sant Martí del Corb serà ben preuada durant els pròxims dies de calor tan forta, o si en tenim l'ocasió de remullar-nos a les Cales Verges de la Costa Brava. Després d'un dilluns amb un ambient plenament estiuenc, segons el pronòstic del servei meteolot.com, avui la massa d'aire càlid deixarà un ambient calorós i xafogós. Dimecres les temperatures tocaran sostre, tot i que podria caure algun plogim. Dijous a la tarda s'espera algun ruixat també. La situació meteorològica pels pròxims dies, però, serà estable, amb dies assolellats, núvols decoratius i ambient d'estiu. El nostre home del temps, Roger Soler, els ampliarà el pronòstic de la setmana. Repassem ara els titulars del dia. L'Ajuntament d'Olot i l'empresa Paisaje Transversal han presentat el procés d'elaboració del Pla de Millora del Nucli Antic, que finalitzarà a principis del 2018. S'han posat en marxa diferents vies de participació. El procés està obert a tots els ciutadans, tant del nucli antic com de la resta de la ciutat. El projecte per la millora i l'urbanització de l'illa de Can Cambó i Cal Tronc a Besalú s'ha vist obligat a ampliar els terminis de finalització. El motiu són les troballes arqueològiques que s'han fet a l'espai, dos esquelets i una estructura industrial.
arrenquen les proves d'avaluació d'accés a la universitat, més conegudes com la selectivitat. A l'Institut Bosch de la Coma d'Olot s'examinen 178 alumnes garrotxins dels 4 centres comarcals. De moment, la jornada transcorre amb normalitat. La Unió Esportiva Olot va presentar ahir el nou entrenador del club, Martín Posse. L'argentí espera generar un equip competitiu. Valora positivament l'aposta per jugadors del territori. Ho deixem aquí. Al Facebook i al Twitter d'Olot Televisió poden trobar les notícies d'última hora i també poden consultar el web www.olot.tv. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Què tal? Molt bon dimarts. Continuem parlant de sol i de calor molt forta que encara s'ha d'accentuar una mica més de cara a les pròximes hores. De fet, hi ha alguns avisos ja a nivell groc, nivell 1 de moment, del Servei Meteorològic de Catalunya per calor, per altes temperatures. Això vol dir que hi ha possibilitat que s'assoleixin els llindars màxims de temperatures extremes. Què vol dir això? Doncs que es puguin arribar als 36, 37, 38 graus de manera extensa en més d'un municipi. I això pot passar com a mínim fins al cap de setmana. Imatge d'estabilitat completa que ens capta amb Melcior Arbadosa des del Trià. I pròximes hores marcades per aquesta estabilitat i per aquestes temperatures anormalment altes per l'època de l'any. Calor plenament canicular en un dimecres de sol absolut, de sol rotund. Hi haurà calitges, hi haurà mala visibilitat, una mica de cel tèrbol, de pols en suspensió a causa d'aquesta calor que provoca que el cel no estigui totalment blau, sinó que sigui un cel una miqueta encalitzat. El més important són els valors en el mercuri. 37 graus a la Vall de Bianya, Sant Joan les Fonts, a Montagut i Oix, 36 graus a Olot, a la Vall d'en Bas, a les Planes d'Hostoles, 38 graus a Santa Pau, 39 graus a Besalú, però mirin, 40 graus previstos demà a Mieres, 39 a Castellfollit de la Roca, altres registres, 35 a Batet de la Serra, 37 graus a Sant Aniol de Finestres. Són temperatures molt altes, extremadament altes. Per tant, segueixi les proteccions de les recomanacions de protecció civil, d'evitar sortir al carrer, fer esforços físics a les hores centrals de la jornada, vestir-se amb roba lleugera i amb colors més aviat clars, hidratar-se molt, etc, etc. A la resta de comarques de Girona, dimecres assolellat i molt càlid. El sol serà protagonista, calitges, mala visibilitat, una mica de cel tèrbol, no creixeran nuvolades a l'àrea del Pirineu, com una bassa d'oli a l'atmosfera, i aquesta mala visibilitat, aquest cel tèrbol de la plana de Vic, l'hem posat a causa de l'ozó troposfèric, aquest contaminant secundari que es forma per la reacció del sol amb les altes temperatures i també pels contaminants de les emissions de combustibles fòssils de l'àrea de Barcelona, que la Marina els fa pujar cap amunt a través del Vallès del riu Congost. Observin el mapa de l'ozó troposfèric, el model per la plana de Vic, aquí a les comarques de Girona, el Bages, dona valors que superen el llindar, que poden superar el llindar d'informació, per tant, superiors als 140-160 micrograms per metre cúbic. De fet, hi ha avisos preventius per part de qualitat de l'aire de la Generalitat de Catalunya. Veiem l'avanç de pronòstic com la calor no vol afluixar. Temperatures a la banda alta del termòmetre els pròxims dies. Dijous hi poden haver tamborinades fortes, tempestes fortes de tarda que apaivaguin una miqueta la calor. Dijous es desinflen 2 graus els termòmetres. Divendres es mantenen molt altes i dissabte torna a repuntar una miqueta més la calor. Divendres cel enterbolit i algunes nuvolades de tarda. Dissabte el sol com a protagonista. Observin l'evolució termomètrica a Mieres, que serà el municipi garrotxí que enregistri les temperatures permanentment més altes i que assoleixi les màximes més extremes. Dijous 40 graus, divendres 38, dissabte 39 graus previstos. Són temperatures anormalment altes i persistentment elevades de cara als pròxims dies. Sortim a l'exterior i veiem imatges d'estabilitat que ens capta en Pere Costa des de la zona de Santa Pau, al fons, amb aquests núvols prims, després en Pere Carrer des dels Hostalets d'en Bas, molta tranquil·litat que també ens capta amb el Xerba Dosa des del Santuari de la Salut, i ens acomiadem al Santuari del Far i a Batet de la Serra amb aquestes postals de tranquil·litat i de placidesa i sobretot de molta calor que s'ha d'accentuar una mica de cara a les pròximes hores. Ens acomiadem aquí, que vagi molt bé, fins demà.